L'allioli de codony és una recepta típica d'alta muntanya, amb molta tradició a l'Alt Berguedà, on es fa servir, per exemple, a la festa de la Fia Falla de Bagà, on es serveix amb coca. Per fer l'allioli de codony necessitarem 3 o 4 alls, un codony, 2 pomes, oli, sal i vinagre, una llesca de pa torrat i ous per aprofitar-ne el rovell. En aquest cas només en farem servir un. Pelarem i tallarem el codony a daus, assegurant que traiem el cor. El posarem a bullir fins que es torni tou, entre 20 minuts i mitja hora. Pelarem i tallarem les pomes, que també haurem de bullir, però a part. Les pomes necessiten menys estona, entre 10 i 15 minuts n'hi ha prou. Pelarem els alls. Per evitar que l'all ens repeteixi, li podem treure el grill abans de picar-ho amb el morter. Mullarem amb vinagre la torrada i amb la molla ben xopa farem una massa al morter. Separarem el rovell de la clara. Un cop bullits el codony i les pomes, ho xafarem amb el morter fins a tenir un puré. En un bol posarem l'all ben trinxadet, la pasta del codony i les pomes, la molla de la torrada ben xopa de vinagre i ho remenarem tot perquè s'hi barregin bé tots els ingredients. Quan ho tinguem tot ben mesclat, hi afegirem el rovell i l'oli, amb cura de posar-ne suficient per començar a lligar, però sense passar-nos. Perquè no se'ns talli l'allioli no hem de deixar de remenar i ho hem de fer sempre en la mateixa direcció. I podem anar afegint més oli fins a trobar la textura que volem. I sabrem que ja està ben fet quan la fusta del morter es quedi ben dreta al mig del bol. I ja està. Que tingueu un bon Nadal. Salut!